Hola, bon dia. Soc la Sílvia i voldria fer la meva petita aportació a la biblioteca virtual compartida que estan muntant les nostres companyes de Sinúcia entorn a lectures sobre la cacera de bruixes i el desencantament del món. Jo he escollit com a llibre per introduir-vos aquí Les dones sàvies de la muntanya. A veure, Les dones sàvies de la muntanya està escrit per David Martí. David Martí era professor d'Humanitats i un dia va decidir deixar-ho per dedicar-se a escriure. És una novel·la, no és cap assaig, però perquè es feu una mica la idea de quin és el tema que realment li interessa i què s'ha dedicat a estudiar i en quin entorn es mouen les seves històries, us llegiré els títols dels seus 4 llibres de moment. El primer es deia Les bruixes d'Arnes, que és el que el va fer molt famós. Després va escriure un altre que es deia La metgessa de Barcelona, aquest, Les dones sàvies de la muntanya, i després d'aquest va escriure un que es deia El caçador de bruixes. Diguem-ne que està força dedicat al tema que ens interessa. Bé, jo he escollit aquest llibre, que ja us he dit que és una novel·la, i és una història que, evidentment, com totes les històries, té 20.000 apartats i temes. I primer vaig pensar que fer una miqueta el resumet de com va i una mica la història lineal que explica la novel·la, però al final, després de fer-vos una petita introducció, el que intentaré fer és assenyalar-vos aquells aspectes que a mi em sembla que són a destacar d'aquesta història respecte a les que jo crec que són les protagonistes del llibre, que hi ha un amb nom propi, però per mi les protagonistes del llibre són les dones i la seva relació amb la natura, perquè no són només coneixements, és la seva relació amb la natura. Aleshores, us situo. La història té lloc a les valls de la Vansa i de Tuixén, que està a l'Alt Urgell. Estem situades al segle XIX, són els anys 1835-1836, per tant, Guerra dels Carlins. Ens trobem en aquestes valls que són pobles que la majoria d'homes no hi són, perquè o estan a França, han fugit de França, o estan per les muntanyes, o estan morts directament. I aleshores la protagonista de la història és la Sofia, que és una noia molt joveneta, jo crec que deu tenir uns 15 anys o així, no ho diu exactament, que viu amb la seva àvia. La seva mare és morta i el seu pare és a França. Aleshores la seva àvia és una de les que es coneixen com les trementinaires, que són aquelles dones sàvies de la muntanya de la zona de l'Alt Urgell. Aleshores, seguint una mica el que us deia abans, de destacar aquells aspectes que a mi em semblen importants, hi ha un que és la solidaritat, el tracte entre les dones en diferents situacions. El primer que m'ha cridat molt l'atenció, a veure si el trobo, sí, és molt al començament. La Sofia està parlant amb la seva àvia i li diu: àvia, no creus que des que va marxar el pare la gent ens estima més? Què vols dir? Doncs precisament això, des que el pare i els seus amics van marxar cap a França, m'he adonat que la gent és molt més amable amb mi. Amable, dius? Sí, és com si em volguessin protegir amb els seus somriures i els seus gestos. Almenys així és com ho interpreto. Ara t'entenc, Sofia, parles de solidaritat. Oi que aquestes persones tenen alguna relació amb els homes que han marxat? Doncs sí, jo diria que sí. I oi que la majoria són dones? Doncs sí, totes dones. Grans i joves, però totes dones. Ho fan perquè compartim amb elles el mateix futur incert i el mateix dolor. Entens el que et vull dir? Sí, que totes nosaltres les hem hagut d'acomiadar d'alguna persona estimada. I això fa molt de mal. Exacte, Sofia, i per això es mostren més amoroses. Elles estan passant pel mateix que tu i que jo. I nosaltres, àvia, què podem fer per elles? Ajudar-les de la mateixa manera que ho fan amb nosaltres i compartir les nostres esperances. Això seria una mostra del que vol dir solidaritat. Aquí explícita. Aquí està explícita, però la trobarem en totes les històries. Després també hi ha molt més endavant, la Sofia, quan està ja en Terres de l'Ebre, parlant amb la gent que s'ha trobat i tal, diu: només canvia el paisatge que ens envolta, però l'ànima d'aquesta gent és el mateix color que la meva. És a dir,
torno a dir, no? El tema de la solidaritat i l'entesa entre ells. Aleshores, un altre aspecte que potser jo crec que és el més cabdal i central és això, no? Transmissió de coneixement, relació amb la natura, coneixement màgic, allò que no es pot dir perquè la ciència no li dona el seu vistiplau, però que existeix, existia i existeix. I aquests sí que hi ha alguns... Primer de tot, no us ho llegiré perquè és molt llarg, només un trosset, perquè sí que el que fan, l'àvia de la Sofia i la Sofia, com han fet les seves àvies anteriors i tal, és elaborar remeis amb les plantes que tenen al seu voltant, de 1000 tipus, hi ha tot un capítol dedicat a, com li diuen, sí, al taller d'alquímia, allò, és més que una cuina, no? Recollir les plantes, clar, es poden fer moltes coses, poden fer maceracions, olis, fan 1000 coses diferents. Aleshores, amb tot això, se'n van a viatjar i repartir-ho per altres indrets on no tenen aquestes plantes. Clar, imagineu-vos, hi ha tot un capítol que explica com es preparen per sortir a caminar. Són viatges de 2 mesos, potser, perquè estem parlant de l'Alt Urgell i en aquell llibre concret parla del viatge que van fer a les Terres de l'Ebre. Són 2 mesos seguits que viatgen per la muntanya, caminant i carregant tot allò. No? Aleshores parlen de que peces de faldilles, tal... I jo, a veure si ho trobo ara, perquè no sé si trobaré això. De plantes... Expliquen com ho transportaven. Hi ha una descripció dels recipients que feien servir per posar els olis i això, que és espectacular. Vale? Sí, ho llegeixo un moment. O sigui, s'estan preparant, no? S'estan posant faldilles, capes, mocadors de fer farcells, tot el que us podeu imaginar. I aleshores diu, a banda d'una coixinera més petita, també portava penjades a la cintura tota una col·lecció de llaunes de mides diferents, lligades amb un cordill que contenien les pegues i els olis. Aquests recipients metàl·lics, per adaptar-se bé a les formes del cos, tenien una forma lleugerament arquejada i la boca hi sobresortien uns pocs centímetres per fer més fàcil l'extracció del seu contingut. És a dir, és com un magatzem ambulant, no? I amb tot això sortien a caminar i s'estaven 2 mesos caminant i tal. Clar, en el llibre t'explica tot el viatge i durant el viatge van anar a uns pobles, a d'altres, paren a llocs on hi ha dones que com elles tenen aquests coneixements també i fan com una comunicació entre una i l'altra de coses que en saben. I aquí hi ha un per mi, dels fragments més definitoris d'això que fan aquestes dones, no? Que suposa que estan en un poble, arriben, coneixen les dones d'allà, i aquells dies, doncs, es troben, són 6 dones en total, la Sofia, la seva àvia i 4 dones més que coneixen allà, i fan una rotllana, no? Fan una rotllana. I diu, mentre l'aire impregnava d'una olor de mel que enamorava els sentits, de seguida va prendre la paraula per convidar les seves amigues a fer una rotllana al voltant de l'arbre i agafar-se les mans. Les 6 integrants del grup, visiblement impressionades per les dimensions de l'arbre, van passar per damunt de les arrels, gruixudes i entapissades de molsa, sense deixar d'observar els detalls d'aquell exemplar d'aspecte fantàstic. Aquests boscos són el nostre temple i els arbres que hi viuen, així com els animals, el vent i el sol, són els nostres amics més preuats. Els pins, els avets, els roures i els faigs que ens envolten, any rere any, ens regalen els seus fruits amb una generositat despresa que impressiona. Fa molt temps que les dones de les nostres famílies van aprendre a relacionar-se amb la natura d'una manera molt especial i avui nosaltres, les seves hereves, tot just comencem el nostre viatge pel món per portar aquests coneixements que hem après d'elles, més lluny del que moltes de nosaltres mai no hauríem somiat. És cert que marxem per necessitat, però encara és més cert que si ens allunyem de les nostres llars és senzillament perquè és la nostra responsabilitat. Hi ha molta gent que ens espera i no els podem fallar. Però després afegeixen, aquest matí érem a l'església demanant a Déu que ens protegís dels possibles mals que ens poden trobar durant el nostre viatge. Ara tornarem a demanar protecció, però ho farem a la nostra manera. I li demanarem a aquest gran faig que ens ha vist néixer a nosaltres, les nostres mares i també les nostres àvies. Ja us dic, a mi amb aquest fragment d'aquí penso que queda definit la feina, el que feien i el que eren aquestes dones. La història és molt més llarga, evidentment hi ha de tot, hi ha assassinats, hi ha amor, hi ha de tot, però és aquell lligam amb la natura i sobretot, crec que amb això que hem llegit al final,
aquest interès per ajudar els altres el que fa que sigui molt agradable de llegir i que ens fa pensar molt. I a mi, sobretot, em fa pensar en la situació que estem ara. Una situació en què qualsevol malaltia, qualsevol malestar del nostre cos ha de passar per la indústria farmacèutica, quan en realitat tenim al nostre voltant remeis que ens ho facilitarien molt les coses, que no són tan ràpids, que no és allò de dir prenc això i als 10 minuts em puc posar a treballar, però que ens facilitarien el tenir cura dels nostres cossos. Per sort, aquest llibre situa el principi del segle XIX, però no ha deixat d'existir aquesta transmissió de coneixements. I ha arribat avui dia, i avui dia encara hi ha dones vives que vas amb elles pel camp i van dient això per això, això per allò. I ara hi ha una moguda important també per intentar recollir tota aquesta saviesa, abans de que se'ns en vagin aquestes dones, no? Perquè queden poques. I hi ha molts grups, jo us recomanaria a totes que entreu a internet i busqueu. Jo no puc deixar d'anomenar-vos a les meves àvies, no? Són les àvies remelleres de la Garrotxa, que han escrit aquest llibre que és fantàstic. Són un grup de dones que en saben moltíssim i en fan molta difusió. Han editat aquest llibre, que és meravellós, perquè cada planta diu coses que pots fer, vull dir, és interessant, però és que hi ha moltes més que en saben, i penso que hem d'afavorir que aquest coneixement es transmeti. Bé, i res més, animeu-vos a ampliar molt aquesta biblioteca virtual i fins una altra. Gràcies. Adéu.